Fins a una seixantena de treballadors de l'empresa de Torrons, Virgínia, es demandaran els nous propietaris per acomiadament improcedent. L'expedient de regulació d'ocupació s'ha saldat amb 125 acomiadaments. Adrià Muñoz ha estat escollit oficialment com el nou director de Ràdio Cambril. S'espera que l'emissora que va tancar l'any 2012 reobri abans del 26 de maig. La programació s'anirà gestant de forma progressiva. La Generalitat dels Pagesos acorden la Constitució d'una oficina tècnica per garantir el futur de la Vallana. Es preveuen ajudes per als productors més joves de fins a 280 euros per hectàrea per fomentar-ne la incorporació. El Reus Deportiu Miró guanya per un gol a zero el City Leaf Girona. El gol de César Carballeira de penal permet al Roig i Negre sumar els tres punts abans del decisiu partit de la Lliga Europea contra el Porto. Després d'un cap de setmana de disbauxa als carrers de Reus aquest dilluns, la plaça del Prim s'ha convertit en l'escenari del tradicional Expo Profit. A la nit tindrà lloc al Vall de Mascarots, a la Palma. Bona nit i benvinguts al Notícies. Una seixantena de treballadors de la marca Virgínia es demandaran per acomiadament improcedent a RICI i a Cremon, companyies que van comprar la unitat productiva ara fa uns mesos. Així ho ha detallat la lletrada de bona part de la plantilla, tot plegat en un hero que ha posat sobre la taula 125 acomiadaments. L'empresa reusenca Virgínia es va entrar en concurs de creditors l'any passat i van obrir un expedient de regulació d'ocupació que s'ha saldat amb l'acomiadament de 125 treballadors. Aquests se'ls ha fet fora en dues tandes. Fins a 63 van ser acomiadats a meitats de gener i una seixantena més el passat 28 de febrer. Del total de treballadors, fins a una seixantena han decidit demandar els nous propietaris, Risi i Acrimon Investment, per acomiadament improcedent. Del primer grup d'extincions doncs, són 19 persones les que han formalitzat ja demanda, vull dir que aquesta ja la tenim engegada, els que van ser baixa el 16 de gener. Dels que, van estar, dels que han estat baixa dijous passat el dia 28, d'aquests tenim l'encàrrec vora la quarantena de persones, és a dir, la totalitat de la plantilla de Lleida, que sí que s'han decidit per impugnar, i d'aquí de la plantilla de Reus doncs, gairebé també és el 80% dels treballadors que estan fora. Les demandes a títol propi tenen en compte que els nous propietaris han comprat una empresa que continuarà produint de manera que no entenen com es justifiquen els acomiadaments. A la vegada també tenen en compte la resta d'empreses vinculades a Indústria Rodríguez. Hem, hem encaminat la demanda a l'hora de demandar a les empreses que puguin tenir una vinculació amb Indústria Rodríguez, és a dir, la família Rodríguez és una família molt coneguda a Reus i no només té l'empresa d'Indústria Rodríguez, té moltes més empreses que nosaltres podem entendre que poden estar vinculades o han tingut una vinculació directa, és una pretensió que nosaltres haurem de crear acreditar al jutjat, evidentment, de que han tingut una vinculació directa a lo que és la situació econòmica o la malmesa situació econòmica a la que ha arribat Indústria Rodríguez. Si això ho podem acreditar, han de tenir una responsabilitat també sobre els treballadors. La fàbrica de Lleida, Padrinyes, va tancar totalment la setmana passada amb treballadors que portaven més de 45 anys al capdavant de l'empresa. L'Ajuntament de Reus en la sessió plenària d'avui ha aprovat estudiar l'obertura d'una escola de música pública, un punt que ha tirat endavant a partir de la moció presentada per la CUP. Per conèixer els detalls d'aquest plenari, la nostra companya Carla Clua l'ha seguit de ben a prop. Què en destaques, Carla? Doncs sí, Anna, com bé dius, s'ha aprovat per unanimitat una moció de la CUP per tal d'estudiar la creació d'una escola pública de música. Segons la CUP, moltes persones no tenen accés a aquests estudis perquè són molt cars i Reus és l'única ciutat de Catalunya de més de 70.000 habitants que no té una escola municipal de música. D'altra banda, també s'ha aprofitat per dir que seria una bona manera per cloure l'any de la música. D'altra banda, també s'ha aprovat la moció del PSC per tal d'establir mesures per reconèixer i protegir les víctimes d'abusos sexuals, un tema que, segons el el socialista segueix sent tabú i que requereix la plena atenció tant del consistori com de la ciutadania en general i per últim ara mateix s'ha rebutjat la moció de la CUP per tal d'internalitzar els centres concertats a la xarxa pública d'educació. Doncs moltes gràcies, Carles. Seguirem atents, ben atents, als detalls d'aquest plenari i no deixem l'activitat municipal perquè Ràdio Cambrils tornarà a les zones abans de les eleccions municipals del mes de maig. Així ho confirmen fons del Consistori que apunten que la posada en marxa d'aquest mitjà de comunicació serà progressiva. Durant aquest mes de març s'espera que s'incorpori el director de la ràdio i la periodista locutora després d'aprovar pels pèls amb majoria reforçada el nomenament del director de Ràdio Cambrils, el periodista tarragoní Adrià Muñoz Punzano, el mitjà de comunicació local es prepara per reneixer de les seves cendres. Està previst que en 15 dies Muñoz s'incorpori a la nova feina i poc després ho faci la redactora que ha estat designada després de guanyar el concurs públic on s'hi van presentar una dotzena de candidatures, encara que només tres van acabar fent la prova final. Fons del Consistori apunten que existirà un període de prova de la ràdio i que la seva programació s'anirà elaborant de forma progressiva. El nomenament del director no ha estat senzill. Les crítiques van centrar el debat en seu plenària del passat divendres. Crec que s'ha de fer un procés de selecció una mica més acurat. Vull dir, crec que caldria una entrevista personal. Vull dir, ja que és un comunicador, seria, ja estat important haver fet una, una entrevista personal i no només basar aquesta elecció d'un càrrec de tanta rellevància en una documentació que bueno, que al cap i a la fi eh, pot tenir eh, importància i pot tenir un pes en el procés selectiu però evidentment estem parlant d'un perfil comunicador i hem de saber bueno, pues, eh, diferents aspectes. La ràdio és el seu joguet però és un joguet molt car molt car per les prestacions que donarà ho han, ho han apuntat aquí és una ràdio Que porta tancada prácticamente 7 años. Es una radio que ya ninguna te en conta Una radio que no te eh, implantación territorial. El modelo de radio que se propone aquí y que se lleva proponiendo desde hace, desde hace tiempo es exactamente el mismo que existía cuando yo me puse delante de un micro hace 20 años. Es un modelo de radio que, que ni siquiera te permite mantener la frecuencia cuando te vas en coche desde Cambrils a Salou. Estamos hablando de un atraso importante. Jamás desde el grupo de ciudadanos hemos dicho que no queramos recuperar la radio. Pero debemos ser realistas y conscientes del momento en que vivimos y de cuáles son las necesidades de los consumidores, que ahora mismo lo que quieren es algo muy distinto. Finalment, però, el nomenament s'ha aprovat amb el suport de 14 de 21 vots, els mínims necessaris. Paral·lelament, des del consistori s'apunta que els estudis ja estan a punt, però a causa de les campanyes electorals no es podrà inaugurar de forma convencional. Per això s'està estudiant la manera com es podrà donar a conèixer la recuperació de Ràdio Cambrils, sempre emparats per la llei electoral. I deixem l'actualitat municipal per fer també un apunt en successos. Llibertat amb càrrecs pel segon detingut del grup criminal que va atracar el passat novembre una entitat bancària de Montroig del Camp. Els detinguts són dos homes de 37 i 56 anys, veïns de Cambrils. Es va localitzar un tercer integrant del grup criminal que després de declarar les dependències policials va quedar denunciat per la seva presumpta participació en el robatori. La detenció es va produir aquest dijous i l'endemà va passar a disposició policial. El gener es va detenir el primer dels quatre atracadors, el que presumptament va colpejar amb violència un dels treballadors per poder sostreure diners de l'entitat. El jutge en va decretar l'ingrés a presó i els fets es remunten el 9 de novembre quan els atracadors van intimidar els treballadors i clients per poder-se endur un bon botí. Al final, però, només van aconseguir importar-se 145 euros. I canviem de qüestió, la Generalitat de Catalunya i Unió de Pagesos pacten una oficina tècnica de la Vallana. Aquesta resposta arriba després de mesos de reivindicacions arran del mal any que ha patit el sector. Agricultura també vol resoldre l'envelliment del gremi amb ajudes directes als professionals més joves. Després de mesos de reunions i manifestacions, Unió de Pagesos i el Departament d'Agricultura de la Generalitat han presentat una solució definitiva davant la situació crítica del sector de l'Avellana. L'administració i els productors han pactat una oficina tècnica d'aquesta fruita seca per tal de garantir la seva revalorització. Amb aquesta oficina que crearem, continuarem caminant i continuarem avançant amb la complicitat del sector i ho farem bàsicament per situar la Vallana com a referent d'identitat territorial capaç de mantenir un entorn productiu i de qualitat. D'altra banda, Agricultura també vol resoldre el problema d'envelliment del sector atorgant ajudes directes als professionals joves, amb subvencions de 280 euros per hectàrea als agricultors novells i 120 euros per hectàrea als professionals. En total, més de 400.000 euros en ajuts que arribaran a 472 beneficiaris. Volorem positivament, sobretot pels joves, perquè veiem que és el futur i que podran seguir, i pels professionals l'ajuda que hi ha hagut i llavors el que volem més positivament és l'oficina aquesta tècnica perquè nosaltres el que volem és que l'Avellana tingui futur i puguem sortir allà en som i puguem tirar cap dalt i puguem ser cada vegada més i que hi hagi més joves. És un pla doncs, que aposta per futur. És cert que dona respostes a unes realitats d'ara, però nosaltres també volem doncs, que aquest sector no solament aquests joves doncs, que diuen que acaben apostant doncs, que tinguin futur dels propers 5, 6, si no, 10, 20 anys, si acaba siguin possible. Unió de Pagesos i el Consell d'Agricultura volen treballar de la mà per tal de capgirar la situació extrema que ha viscut la Vallana aquest any i assegurar la revalorització de la fruita seca a través d'aquestes noves eines del pla. Reus s'ha submergit aquest cap de setmana en el Carnaval. Avui dilluns l'activitat ha continuat amb el tradicional Expo Profit. La plaça del Prim s'ha omplert de gom a gom amb tot tipus de plats, salats i dolços. Des de primera hora del matí, les colles de Carnaval han ofert entrepans, arrossos, creps i tot tipus de combinacions. El, volte, el bon temps ha permès que la gent ja s'hi apropés a l'hora d'esmorzar i la festa gastronòmica s'ha allargat fins l'hora de dinar. Molt bé, molt bé, ha anat molt bé. A primera hora ha sigut una mica més paradet, però després s'ha animat i ja no hem parat en tota l'estona. Sí, nosaltres, com som una mica més de postres, se nos anima més que a però sobretot els nens petits de seguida eh, volen tortites i com les adornem una mica així, més infantils, i així, doncs, els agrada molt. A les dues i deu ja acabem l'última Fideuà, ja no tenim més tiquets, ha sigut un èxit, estem molt contents aquest any, molt contents. El temps ha acompanyat molt, Llavors la gent s'ha animat. Nosaltres cada any fa uns anys que ho fem i la gent està molt contenta i els hi agrada molt i nosaltres més contents. I un dels plats forts del Carnaval de Reus ha estat la batalla del confet i amb aquest acte multitudinari i un ball posterior a la Palma s'han tancat els actes de Carnaval del cap de setmana. La batalla de confeti ha traslladat la bogeria del Carnaval al Passeig Mata. Nombroses colles i carrosses s'han concentrat en aquest espai i han anat donant voltes al petit recorregut mentre es tiraven confeti els uns als altres. Els participants s'ho han passat molt bé, tot i que el cansament per l'acumulació d'accessos també es feia evident. Ja estas horas un poco cansada, pero ahora en la guerra de confeti no lo pasamos muy bien. Los críos se lo pasan genial, que ya vienen en la carroza montados... Y bueno, aquí lo damos todo. Eh, està bé, ha anat bé, molt cansats i amb moltes ganes que s'acabi. Nosaltres vivim el carnaval amb molta intensitat perquè ens agrada molt. Tenim una colla molt maca, gent pues, que venen sempre cada any amb molts nens, ho disfruten molt, molt, molt. Ara ja ens queda l'últim, ja les forces van marmant una mica, però bé, bueno, ho donarem tot, i l'any que ve, si Déu vol, més encara. És no. molt divertit, però molt cansat. Això sí. de veure tant... Doncs a mi se'm fa curt, cada any em passa, sí, que no sí. m'ho crec que s'acabi. Sí, o sí, portem no sé quants mesos esperant-ho i ara que s'acaba, doncs és en plan... Durant dues hores s'han llançat quilos i quilos de confeti que han deixat el terra com si fos una catifa de colors. Per evitar molèsties, molts portaven una malla al cap. L'he fet en xarxa és perquè no t'entren els confetis a la boca ni a ningú lloc. N'hi ha que es posen xarxa pel confeti, la canalla normalment el porten, i els grans n'hi ha que sí, n'hi ha que no, i molts porten ulleres i alguna màscara. En aquest ambient festiu, també el públic, volgués o no volgués, s'ha trobat immers en la batalla de confeti. Música, coreografies, confeti i caramels han acompanyat carrosses i comparses que han lluit disfresses de tot tipus. Com és habitual, les d'animals han estat les més predominants, juntament amb les de personatges de contes com la Blanca Neus o la Caputxeta Vermella i dibuixos animats com els clàssics de Disney, els Pica Pedra o els Superherois. M'agrada el carnaval perquè estic amb els amics i m'ho passo molt bé. Anem disfressats de lèmurs i Anem a la colla Gasparini. Cada any I cada any sortim d'animal. Ahir vaig anar a la grua de, la tarda i m'ho vaig passar bé, però no tant. I el d'avui al matí m'agrada més. Però també n'hi ha hagut de crítiques amb la situació política actual, com les dels Holy Mossos d'Esquadra o les dels jutges de la manada. En una línia més reusenca s'han pogut veure disfresses com aquesta. Anem de la tronada de Festa Major de Reus de Sant Pere. A mi m'agrada molt el carnaval perquè ens ho passem bé en família a la carrossa i és molt divertit. Les rues de lluïment i matinal han omplert d'ambient esbojarrat als carrers de la ciutat durant el cap de setmana, però la festa encara continua. En els propers dies es viurà la recta final del carnaval amb el ball de Mascarots, la crema del rei Carnestoltes i del braç incorrupte i el ball de la Quaresma i de les set virtuts. I amb el carnaval arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part parlarem de futbol, concretament d'un capítol més de la situació que viu el club de futbol Reus Deportiu. Fins ara. Després del malentès generat per un document on constaria un ordre de transferència per part de Clifton o Norfolk, els jugadors del filial haurien començat a cobrar. Només una nòmina i tan sols ho ha fet part de la plantilla, però ningú del cos tècnic. S'espera que a partir de demà cobrin la resta de jugadors. Els jugadors del Reus Becambrils ja estan cobrant. El propietari del club de futbol Reus Deportiu hauria ordenat la transferència de les nòmines endarrerides als jugadors del filial. Els diners arriben després de l'aparició d'un document que aquest cap de setmana ha circulat per les xarxes i que ha estat qüestionat per part de molts aficionats. La desconeixença de quins moviments està realitzant Clifton o per tal de salvar el club i la nula relació que s'establera entre l'Amèrica i els treballadors i jugadors de l'entitat han fet dubtar de la seva validesa. S'espera que la resta ho facin en les properes hores. Durant aquest període de temps, el club de futbol Reus Deportiu hauria entrat ja en concurs de creditors. El màxim dirigent roig i negre s'hi acolliria amb l'objectiu de garantir la supervivència de l'asset. Dins la normativa dels concursos de creditors, segons el deute, pot variar la situació. Al final de tot, i a través d'uns amics propers, poden haver-hi grans oportunitats pel club. O no fos acullar aquesta mesura després de donar-se segons diu de que el deute plantejat en un inici per Joan Oliver era molt inferior al real, de 5 milions d'euros, s'ha passat a 8. Tot plegat són els últims passos d'un reus partit per la meitat i amb la supervivència de la base en risc. El Reus Deportiu Miró ha guanyat aquest divendres el City Leaf Girona per la mínima. L'entrenador de l'equip, Jordi Garcia, ha assegurat que vèncer el Roig i Blanc al Palau ha estat tot un repte. L'equip ha demostrat refer-se després de l'eliminació als quarts de final de la Copa del Rei, fins i tot amb dos jugadors lesionats. Amb la derrota als quarts de final de la Copa del Rei encara present i amb dos jugadors asseguts a la grada, el Reus Deportiu Miró ha sortit a la pista del Palau d'Esports disposat a demostrar que havia passat pàgina. Tot i que ha estat un maig que s'oblidarà fàcilment, l'equip local ha creat moltes ocasions davant un Girona a qui la sort aquesta temporada no li està somrient. Amb tot, el marcador ha finalitzat amb un únic gol, aquest. Marc Julià ha caigut dins l'àrea i el col·legiat ha assenyalat penal. César Carballera ha superat Llaverola des dels 5 metres, deixant el marcador immòbil fins al final del maig. El gallec ho ha tornat a intentar, però el cas del porter visitant ha privat a l'afició roig i negre de celebrar el segon. I en la jugada següent, el Girona, a punt ha estat d'empatar, però Pelicano no ha final la punteria des del punt de penal envia la bola al ferro. Ja abans d'enfilar el túnel de vestidors, l'àrbitre ha anul·lat un gol a Tiago Rafael per possibles peus. A la represa, el Reus ha seguit buscant el gol de la tranquil·litat per no patir en els darrers minuts per avui els pals. Han estat els autèntics protagonistes d'aquest maig. A falta de 10 minuts per la fi del duel, el Girona ha disposat d'una nova pena màxima per igualar l'electrònic, però aquest cop càndid ha endevinat el llançament. Ja les acaballes, Àlex Rodríguez no ha pogut batre el porter visitant en un dels últims intents des del punt de la directa. Els avui blaus i negres ho han intentat en els darrers segons mitjançant el porter jugador, però res hi han pogut fer per moure el marcador. Estic molt satisfet del meu equip. Eh, teníem dues baixes, com tots sabeu, molt importants, la del Romà i la del, del Cristian. Molt satisfet dels, dels jugadors, de l'esforç que han fet avui, de l'aportació del Jan. Que, el Reus ha jugat un partit eh, Després de quedar eliminats a quarts de copa, jugar a casa amb aquestes circumstàncies era molt difícil i per tant estic molt content. Amb aquesta victòria els homes de Jordi Garcia sumen 43 punts a la taula classificatòria del Loquelliga i s'apropen així al segon classificat, el Liceo, que ha perdut a casa contra el Vic. La setmana vinent, nova final davant el Porto al Dragó Caixa, aquest cop per seguir vius en la competició europea. I tota aquesta informació la podran veure ampliada al programa esportiu d'aquesta casa. Que hi trobarem, Berta Treig? Doncs Anna, avui descobrirem com li ha anat el cap de setmana al Reus Deportiu Miró després d'aquesta derrota als quarts de final de la Copa del Rei. I parlarem també d'aquest maig decisiu, l'últim de la fase de grups de la Lliga Europea. Avui també el Cercle Central ens visita el gimnàs Corio que s'estan preparant per la seva participació al Campionat d'Espanya de Taekwondo en modalitat de Pumsae. Tot això avui aquí al Cercle Central a partir de dos quarts de nou del vespre. I l'estació enològica de Reus acollirà la primera planta a un nou espai d'inspiració no turística. Seguint el model de les Maisons du Van que existeixen a França, comptarà amb una zona d'informació i coneixement sobre els productes del territori i una zona de degustació. El projecte busca vincular la ciutat amb el vermut, el vi i, i la ballana i convertir-la en un referent agroalimentari. Està previst que l'espai obri al públic el proper mes d'abril. Reus vol donar força a la capital del Vermut i ser un referent en el sector agroalimentari. Per això s'obrirà un nou espai d'inspiració enoturística que s'ubicarà a la primera planta de l'estació enològica. A través d'aquest projecte, que vol atraure un turisme més exclusiu, es posaran en valor els productes gastronòmics del territori, com el Vermut i els vins de les diferents D.O. de la zona. Es tracta d'obrir al públic un espai informatiu i d'inspiració turística que fins ara no existia a la ciutat, m'atreviria a dir, ni, ni al territori, amb un format innovador i que serà un nexe d'unió entre el modernisme i el Per un espai únic, un espai especialitzat en el al voltant del vermut de Reus i del vi. Els visitants trobaran diversos espais d'informació i coneixement, amb l'explicació del relat Reus París Londres i la vinculació de la ciutat amb el vermut. També i per fer-ho més proper, inclourà un espai de degustació en el qual els visitants podran tastar els diferents vins i vermuts un projecte on podrem trobar un punt d'informació de tot el que és el producte agroalimentari d'aquí de la zona. Òbviament, nosaltres com a Departament d'Agricultura, quan sol iniciativa que es prengui en el territori, que doni visibilitat als productes d'aquí de la zona, doncs per nosaltres no podem res més que estar agraïts i compartir plenament. El disseny segueix el model de les Maisons du Vin existents a França i està previst que l'espai es pugui obrir a partir del proper mes d'abril. L'entrada serà gratuïta, tot i que la degustació tindrà un cost a banda. De cara al futur, la intenció és realitzar activitats calendaritzades a l'entorn del vi i el vermut. I amb aquesta aposta gastronòmica arribem al final de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir la qualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. La primera setmana de març arriba amb alguns canvis meteorològics, amb més nuvolositat, vent i baixada dels termòmetres. Demà dimarts tindrem un dia assolellat i les temperatures seran suaus, però amb tendència a anar-se normalitzant, amb mínimes més fresques i màximes que tendiran a baixar. I el vent bufarà feble de component sud-est amb cops d'entre 10 i 20 km hora.